Déu vos guard, bros. Al dia a dia, amb les presses, sóc el primer que tira de fondos i fumets amb bric. Però si teniu un dia especial de celebració amb família, amb amics, val la pena que domineu 2 o 3 tipus de fumet perquè és la diferència entre fer una cosa normal i una cosa tremenda. Avui farem un fumet estàndard, fàcil de fer, que és bastant intens de gust i ens servirà perfectament per arrossos secs i fideus rosejats. A més, veureu un parell de claus per augmentar o disminuir la intensitat si voleu. Comencem. 2:1 és la proporció bàsica que utilitzo i que us pot servir per un futur. Per cada 2 litres d'aigua, 1 quilo de productes de mar. Pot ser cap de peix, peix de roca, crustacis, etc. Aquesta proporció 2:1 funciona. El fumet d'avui el farem amb 2 litres d'aigua, 500 grams de peix, en realitat de cap de rap, i 500 grams de crustacis. Anem pels ingredients. Començo pels productes marins. 500 grams de cap de rap. És mig cap de rap. En aquest cas, li he demanat a la peixater que en traiés els ulls, perquè diuen que amarguen. Per precaució, sempre ho faig. 500 grams de crustacis, on 300 grams seran galeres i la resta són caps de llagostins. 2 litres d'aigua mineral. En cas de dubte, tireu d'aigua mineral. En quant al món vegetal, un tomàquet, un porro i una pastanaga. Oli d'oliva, i per potenciar el gust utilitzarem uns 30 mil·lilitres o bé de brandy o de xerès, i mitja culleradeta de pebre vermell. Abans de començar, ratllarem el tomàquet. La pell la llançarem. Deixeu-me dir que hi ha moltes maneres de fer bé un fumet. Avui farem una de vàlida, però n'hi ha moltes més. Un cop ratllat el tomàquet, incorporem el brandy o xerès. Ho remenem bé. Acabem de fer un potenciador de gust. Això ho reservem. Tallarem el porro i la pastanaga ja pelada. Farem una safata, on posarem el peix i la verdura. Posarem en un forn preescalfat a 180 graus durant 30 minuts. Això ho fem perquè agafi una mica de gust, d'intensitat. No és el mateix posar un peix bullit directament a l'aigua que un peix que passa per un forn o una verdura. Fent això estem potenciant el gust. I ara anem a la cassola. Per mi la part més important. Un bon raig d'oli d'oliva. El foc a tope. I quan ja estigui ben calent, escolteu la reacció. Això és el que busquem, que quedin marcats, que no es bullin. Anem esclafant, que es deixin anar tots els líquids. El que volem és que al fons es vagi tornant marró, es vagi caramelitzant. Tot aquest fum que veieu és que està evaporant aigua. L'aigua se'n va, però el gust es queda a la cassola. Veieu aquí? Això és sucre i gust. Això és el que vull. Veieu com tenim al fons ja? Ara el que hem d'intentar és desglaçar això. Abans afegiré el pebre vermell. Tirem el pebre vermell, remenem i hem d'anar ràpids incorporant el tomàquet, perquè si no es cremaria. Amb el líquid que acabem de posar, desglacem. Ajudem a treure la glaça que hi ha al fons. Que els sucres surtin, que el gust surti. L'ajudem, que quedi ben net el cul de la cassola. Deixem que s'evapori l'alcohol. Portem la safata que estava al forn i aboquem els vegetals i el peix i tota l'aigua que hagin deixat anar. Ho remenarem un parell o 3 de minuts. I ara, amb el foc encara a tope, cobrim amb els 2 litres d'aigua. El peix té que quedar perfectament cobert. M'he descuidat una enyora que la poso ara. En el moment que arrenqui el bull, ara, comptem 25 minuts i comencem a desespumar. Desespumem per les impureses principalment del peix. Si només tinguéssim crustacis, no desespumaríem, perquè ens enduríem bona part del gust. En aquest cas ho fem. Però ja gairebé han passat 25 minuts, hem desespumat, mireu que clar que està el caldo, i ara arriba el moment de parar-lo. Coem un màxim de 25 minuts perquè si no el peix comença a deixar gust d'amonia. Prenem el foc, tapem i això sí, el podem deixar infuncionar, ho deixarem un parell d'hores. Això també fa que s'intensifiqui el gust, que es perfumi més l'aigua. Penseu que hem fet un munt de passos per intensificar el gust. El brandy, el que el peix i els verdures vagin al forn, caramelitzar els crustacis. Si això no ho feu, el que esteu fent és baixar la intensitat. Si incrementeu la quantitat de peix i disminuïu la de crustaci mantenint la proporció 2:1, 2 litres d'aigua i 1 quilo, també el que feu és disminuir la intensitat. Si per al contrari feu un fumet només de crustacis, 1 quilo de crustacis per 2 litres d'aigua, el que feu és augmentar molt la intensitat.
però cal pensar sempre en l'equilibri. Si fem un fumet massa fort, després no ens podrem menjar l'arròs. Aquest que us proposo està bastant equilibrat. Ja han passat 2 hores, ja ha infusionat. Ara agafarem un colador, un xinès, que no perdem ni una gota de líquid. El colador és necessari perquè no ens trobem després aliens a l'arròs. Això ho podem colar, un cop colat, podem passar en un recipient i congelar-lo, que és el que recomano. Poseu una data. Ens aguanta 3 mesos perfectament si està congelat a un congelador domèstic. I us convido que seguiu amb el canal, mireu el proper vídeo, on amb aquest fumet farem uns fideus rosejats espectaculars. Cuineu i cuideu-vos.